Molt bona tarda, moltes gràcies. Escolta, saps que vas una mica com un enciam, tu també? Sí, oi? Ho he pensat. Les estilistes ho devien saber. Dic, escolta, vaig enciam total. Estàs molt guapa. Escolta'm, qui ens presentes aquí? Home, un dels productes estrella de l'hivern que, a veure, tu quan diries que te'l menges? A l'estiu no, associem? Clar, de fet et diria que tot l'any. Molt bé. Jo et diria tot l'any, però clar, no sé, suposo que van variant, tot i que jo soc poc... Dic el llarg, el de... Aquest és roure, no? I poc, no? No, veus? Imagina, aquest, veus més fosquet. I poca cosa més. Doncs, home, un associa moltes vegades l'enciam a l'estiu, perquè és quan ens ve més de gust, està més fresquet, és allò... Escolta'm, què dinem? Una amanideta. Perquè potser ara a l'hivern ens ve més de gust, no sé, alguna cosa més calenta. Però ara és una gran època dels enciams i hem tornat a Sant Joan d'Espí a veure en Josep perquè ens ensenyi i ens expliqui tot el que afecta els enciams. I comencem per aquí, que ell ens ho explicarà millor. Josep, quan és exactament la temporada dels enciams? L'enciam es podria fer tot l'any, es pot fer tot l'any. El que passa que nosaltres aquí al Baix Llobregat tenim, al Delta del Baix Llobregat i la Vall Baixa, tenim bastants problemes per fer-lo al mes de juliol i agost, que és el temps de més calor, perquè llavors creix molt ràpid, no es fa l'enciam i tenim bastants problemes també amb fongs i tot això. És el temps de màxima calor, doncs no va gaire bé. A partir d'ara, de Nadal cap a primavera, bueno, a principis d'estiu, penso que és quan més bé està l'enciam. Oh, clar, digue-li tu l'enciam, que està bé la primavera, ja ens agrada molt la primavera. Home, i tant. Ni molta calor ni molt fred. Exacte, però, clar, un pot pensar tan estupendos que estan així, es gelen, no es gelen, perquè aquest hivern està sent estrany, que no està fent fred, però, escolta'm, Josep, li va bé o no el fred? Que estigui ben adobada, evidentment, això ja es nota per totes les terres com més ben adobades, equilibrades, és com millor van. Necessita una mica de calor, vull dir que el temps acompanyi, que no faci unes calors molt exagerades perquè pugi a poc, no pugi molt de pressa, no s'espigui, i necessita aigua també, necessita bastanta aigua per créixer. S'ha de regar bastant sovint, sobretot quan fa calor. Ara no, perquè veieu encara la terra es molla. De fet, veieu que m'està sortint l'herba i no la podem treure perquè si remenem la terra amb moll no va bé. I estic esperant que eixugui una mica, aviam si podem entrar a treure-la. Necessita humitat, vull dir, bastanta aigua. Necessita aigueta, Clar, és una de les característiques perquè, a més, hem de dir que és un 95% d'aigua, l'enciam. Home, 95%? Imagina't. Penseu que no té ni hidrats de carboni, ni greixos, o sigui, és perfecte i, a més, té fibra per anar bé, ja m'enteneu. Intestinalment parlant, va fenomenal. De meravella. Exacte, a més, goita, ens neteja de tots els excessos que haguem pogut fer, per tant, ara és una època fantàstica. Ell deia la humitat, i clar, això relacionat amb el Delta del Llobregat, amb el fred o no d'aquesta zona. A veure, això que comentàvem, el Baix Llobregat, com afecta amb el tema fred? El fred, si hi ha glaçades una mica fortes, queda tocat. Vull dir, segons quina varietat, unes més que les altres, però tampoc no li agrada gaire el fred, per això ens va bé tenir-lo aquí. Aquí normalment, quan hi ha glaçades, arribem a 1, 2 com a molt, i no gaire temps, i llavors això encara ho resisteix, però si fa glaçades molt fortes se'n ressenteix. Aquí al Baix Llobregat, pel clima que tenim i les condicions de la terra, és molt favorable fer la verdura que fem normalment. Vull dir, enciams, carxofes, calçots, escaroles, cols, coliflors, bròquils, tota la verdura que fem. Tomàquets a l'estiu, pebrots, espargínies, melons, síndries, sobretot a la zona del Prat, Viladecans. És una terra, tenim un clima molt favorable i la terra la tenim molt bona. En Josep es nota que treballa la terra i l'estima, Està aquí explicant les virtuts de la terra de Sant Joan d'Espí. Què oloraves? Olora, a veure. Estava olorant ella tots els enciams, un darrere l'altre. Aquest no fa tanta olor. Molt bé, perfecte. Estava comprovant això, precisament. Aquesta fa molta olor. Fantàstic, anem bé. I aquest, no t'ho sé dir. Aquest no tant. Els que més, aquest i aquest sobretot. Sí, senyora. És que ara pensava, dic, a veure si també tindrà relació amb el gust, perquè ara després t'ensenyaré una cosa. I d'entrada els que tenim són
Aquest d'aquí es diu Trocadero, el que tens tu. Aquest d'aquí, com bé deies tu... Roure. Aquest d'aquí, a més és preciós. Aquest heu de pensar que sota el sol, a les terres d'en Josep, li dona un color de l'art de Sant Martí total, aquest enciam. És preciós sota el sol. Que bonic. Mira, veiem unes imatges. Amb qui vas anar a Sant Joan d'Espí? Amb el Javi? Amb en Javi. Doncs aquestes imatges tan boniques, amb el sol a través de la fulla. Aquest, que potser podria semblar... És una mica diferent, fixeu-vos-hi. Aquest es diu Meravella. I realment, ja us asseguro que és una meravella. És el que hem notat, aquesta olor tan bona, eh? És una olor espectacular, perquè a més... Sí, és que té aquella olor... La més intensa dels quatre, sense cap mena de dubte. I és, guaiteu, és ultra cruixent. Aquest, per exemple, aquest no fa soroll, però aquest... I tant! Et fa tot aquest. I tenim això, el Meravella i el llarg o el romà, que aquest és el de tota la vida. Però escolteu, a veure, anem tu i jo al mercat. Vinga. Va, tu saps escollir un bon enciam que diguis, escolta'm, aquest és... Ole. No, jo confio en la meva fruitera. Jo també. Però a veure, Josep, dona'ns algun consell, perquè no en sabem. L'enciam ha d'estar espavilat, que no estigui pansit, ha de ser cruixent, vull dir, l'heu de veure... Depèn de la varietat, vull dir, aquest mateix que tenim aquí és l'enciam Meravella, té forma rodona i com veieu té aquest color morat. A l'estiu el perd una mica aquest color morat, però sobretot que sigui cruixent, que es vegi fresc, vull dir, l'important de la verdura és que sigui fresca. Com més fresca, més gust té, perquè té tots els sabors, no es va perdent. I no cal que estigui embolicat en plàstic. Teniu una mania tota la gent que us penseu que tot el que va embolicat en plàstic és més higiènic i més bo. I jo crec que és totalment al revés. Vull dir, si ho fiquem en plàstic no respira la planta està viva. Es va pansint per això, perquè va perdent la seva vida. Per tant, transpira, tot això és humitat que va al plàstic, no sé, teniu unes manies amb això del plàstic que no les he entès mai, però bueno. Estic amb el Josep, o sigui, escolta'm, firmo aquí el manifest que acaba de fer el Josep des del seu hort, perquè és així, allà, la verdura allà amb el plàstic, o sigui, per què? I a més, coi, que les bosses s'inflen, o sigui, aquella gent que et compra també les bosses, que està molt bé, que anem tots estressats per la vida, però escolteu-me, si podeu, agafeu això i a l'hora de guardar-lo a la nevera, tu com el guardes? Jo normalment el que faig, una vegada vaig sentir a l'Isma Prados, quan era un supermediàtic de la cuina, que deia que traiessis les fulles, les netegessis i les fiquessis en un túper, amb un d'allò de paper de cuina, netes ja i guardadetes. I des de llavors ho faig així. Josep, ho fa bé o no? Ai! El problema que tenim avui en dia és que a vegades comprem un cop a la setmana i tot això, i llavors costa una mica de que es conservin bé, no? L'ideal, ja sé que és una cosa que és bastant impossible amb els temps que corren avui en dia, seria comprar cada 2 o 3 dies i tindre la verdura ben fresca. Però si no pot ser així, es guarda a la nevera, sense plàstics, i amb la zona de les verdures, que tampoc no fa... és una zona que no fa tant de fred, i l'ideal és consumir-lo com més aviat millor. És dir, si no es pot, amb el temps anirà perdent qualitats. No serà tan bo, però tampoc serà dolent. Però l'ideal és consumir-ho com més aviat millor. I això dels plàstics, ara m'estaven recordant d'un fruiter que vaig tenir fa molts anys en un altre mercat que anava, que sempre em deia, sobretot obre les bosses, treu la verdura de les bosses, no la deixis a dins de les bosses tancades, i ara me n'acabo de recordar. Sí, jo el que faig si de vegades em donen la verdura en bossa, si no tinc temps, perquè clar, és allò que diem, vas al mercat, compres, te la donen amb la bossa, almenys el que faig és això que dius tu, li faig talls a la bossa perquè respiri, perquè si no es queda allò tota la humitat. Sí. Aquest ens ha encantat. Aquest ens ha encantat, el Meravella. Escolta'm, exacte. Meravella, o vulgueu-li dir, que ara voldràs que el provem, no? Com dues així... I tant, sí, com... Dues ratetes. Dues ratetes, a veure què et sembla. Supercruixent, que és el que abans heu escoltat amb el micròfon de la Míriam. Bé, que l'assaboreixo. Un toc dolç, fins i tot et diria. Aquest pràcticament et podria dir que... No li cal res. Ja veuràs. No li cal res. I tu què creus? Què se li fa quan està, imagina't, l'ell plantadet a terra, com n'hi diem de... De treure'l, d'arrencar-lo. L'altre dia vas arrencar calçots, no sé com s'arrenca dels enciams. Arrencar, Arrencar, què? Som-hi.
I escolta, com els arrenquem, els enciams? Ensenya-m'ho això. No els arrenquem, els tallem. Ah, molt bé, bona apreciació. Tenim l'enciam, llavors anem aquí baix, al cul, i els tallem. També ens surt algun llimac, que els llimacs no ens agraden, que se'ns els mengen, i llavors ho netegem una mica i ja tenim l'enciam. Veieu? És l'enciam, ja està. Frondós, cruixent. Sí. Aquest és l'enciam trocadero, que hem dit que és més carnós. Si toqueu, és més carnós, no és tan cruixent. Veieu que és més suau? Saps què faré? El provaré. Sí. A veure. És una mica més... Molt cruixent, un toc amarg. Sí, clar, és les fulles com més verdes són més amargues són. Per això moltes vegades la gent busca les fulles més blanques del mig, perquè no són tan amargues. Un pèl més dolcetes, potser. Josep, i què en diem de l'altre? Aquest és l'enciam meravella. Aquest enciam també té forma així arrodonida i té aquest color morat, veieu que té aquest color morat intens així? És preciós aquest, Quan fa calor perd una mica aquest color morat, és més verdós, però no deixa de ser igualment una mica morat. És un altre tipus d'enciam diferent, aquell té les fulles més suaus, més carnoses, i per mi crec que les té molt més cruixents. Llavors el que farem, el tallarem també, veureu, es fa igual, veieu, i és així. I ara jo el que faré serà també et provaré una mica d'aquest, per veure... Què te l'agafo, de les fulles de dins? Home, d'aquestes són més tendres, o sigui, al mig sempre és més tendre que cap a fora. Aquest potser és més dolç, que aquest? És possible. Aquest per mi té més gust. A mi m'agrada més. Aquest és un gust més suau. Sí, senyor. A mi m'agrada un gust més fort, un gust d'enciam. Aquest et podria dir que, escolta'm, raig d'oli i ja ho tenim fet, això, Sí, no. Jo per mi és el més senzill i el més bo. Vull dir, després podem fer moltes altres coses, però el més senzill, un raig d'oli i vinagre i ja està. M'ha encantat també la senzillesa i la saviesa amb què avui ens ha explicat tots aquests consells en Josep. I tant que sí. 4 enciams, a veure si me'n recordo. Llarg o romà, roure, més dolç, meravella, boníssim. Fantàstic. I aquest enciam trocadero o francès, que n'hi diuen també. Molt bé. Fantàstic. Perfecte. I un bon raig d'oli de bon oli, i escolta'm... I endavant. I no esperem a l'estiu, que ara són ben bons. I tant, de temporada. Molt bé.